Donaré lectura a la declaració que va aprovar la Junta de Portaveus que condemna l'espionatge polític que han patit diverses persones vinculades amb l'independentisme i que es va adoptar, com dic, a la Junta de Portaveus del dia 20 d'abril de 2022. El mitjà nord-americà The New Yorker ha publicat recentment una investigació elaborada per Citizen Lab, el laboratori canadenc que estudia els controls d'informació que afecten la seguretat d'internet i que amenacen els drets humans. Aquest escàndol afecta greument el Parlament de Catalunya, des de la mateixa presidenta, Laura Borràs, fins als diputats Josep Maria Jové, Meritxell Serret, Albert Batet, Josep Rius, Elsa Artadi, Quim Jubert, Jaume Alonso Cuevillas i Carles Riera. També afecta el govern de la Generalitat, ja que els últims 4 presidents de la Generalitat, l'actual, Pere Aragonès, i els seus 3 antecessors, Quim Torra, Carles Puigdemont i Artur Mas, han estat espiats en el marc del Catalangate. En aquest informe es recull que els mòbils d'almenys 65 persones vinculades a l'independentisme català han patit infeccions amb el programa espia conegut com Pegasus, un programari elaborat per l'empresa israeliana NSO que només es ven a estaments governamentals, és a dir, a estats. Fa 2 anys es va donar a conèixer la situació d'espionatge a diferents dirigents polítics catalans, entre els quals el llavors president d'aquesta cambra, Roger Torrent, juntament amb un diputat, Ernest Maragall, i l'exdiputada Anna Gabriel, fet que ja va comportar iniciar una querella i emprendre mesures legals des del Parlament mateix. Ara aquesta situació ha demostrat que es tracta d'un cas a gran escala, un escàndol majúscul que ataca la democràcia mateixa. L'ús il·legal, antidemocràtic i sistemàtic els darrers 5 anys del programari Pegasus ha estat dirigit contra polítics del moviment independentista, activistes pels drets humans, periodistes i advocats. És evident que en aquest cas l'ús d'aquest programari continua emmarcat en la causa general contra l'independentisme iniciada el 2017 per contrarrestar un moviment pacífic, cívic i democràtic. Aquesta situació ha de preocupar el conjunt de totes les forces democràtiques per l'evident vulneració de drets, especialment pel que fa a garantir l'expressió democràtica i evitar l'abús autoritari, il·legal i il·legítim contra qualsevol dissidència política. Totes les idees democràtiques han de poder-se defensar amb llibertat, sense que els drets civils i polítics siguin violats per raons ideològiques. Aquest cas d'espionatge polític suposa una flagrant vulneració dels drets fonamentals, tant individuals com col·lectius, que és contrari als valors democràtics i de llibertat civils i polítics que ha de representar i preservar la Unió Europea. Per tots aquests motius, el Parlament de Catalunya condemna l'espionatge polític que suposa una flagrant vulneració de drets humans fonamentals reconeguts tant en l'àmbit intern com en l'internacional, com el dret a la intimitat o el dret al secret a les comunicacions. Manifesta el seu suport i tota la seva solidaritat a les almenys 65 persones que fins al dia d'avui se sap que han patit aquest espionatge polític en el marc del Catalangate. Exigeix al govern de l'Estat que investigui amb la màxima celeritat i transparència els òrgans implicats, que doni les explicacions necessàries i que s'assumeixin les responsabilitats a tots els nivells que calgui davant d'aquesta pràctica il·legal d'espionatge contra la dissidència política, en aquest cas contra membres del moviment independentista català. Reclama l'adopció urgent per part de l'Estat de mesures per erradicar l'espionatge polític antidemocràtic i garantir així que cap persona no pugui ser víctima d'espionatge i persecució per defensar un projecte polític. Reafirma el seu compromís democràtic amb els drets i les llibertats de la ciutadania i defensa que es respectin els tractats i els convenis internacionals per la protecció dels drets humans i els drets civils i polítics. I finalment, es compromet a protegir i preservar els drets de les persones espiades, entre les quals diversos diputats d'aquesta cambra, i a personar-se en les causes que s'obrin arran de les denúncies de les víctimes, entre altres actuacions.
signat al Palau del Parlament, 21 d'abril de 2022, per Marta Vilalta, portaveu d'Esquerra Republicana, Mònica Sales, portaveu de Junts per Catalunya, Eulàlia Reguant, portaveu de la candidatura d'Unitat Popular, un nou cicle per guanyar, i David Cid, portaveu d'En Comú Podem.